Gogó, has d'aprendre a comptar. Però jo he comptat 6 taronges. Mira, t'ensenyaré una cançó que t'ajudarà a comptar. A sa casa número 1 cada vespre jugava tot sol, no esperava conèixer ningú, fins que va trobar el número 2. El següent va ser el número 3, un alegre i simpàtic grasset, amb so 4 en sumava només, que cantaven i reien contents. Quan estaven a punt de tancar, apareix per sa porta un amic, que contents que se varen posar, quan va dir que eres número 5. Ara su és feliç, té amics per tot arreu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Quan eren a punt de dinar, arriba així amb bufanda i capell i recorda a tots que han de cridar un amic que és el número 7. 8 i 9 arribaren més tard, quan menjaven gelat i gató. Com el 10 és molt impuntual, per ben poc no surt a sa cançó. Ara su és feliç, té amics per tot arreu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ho entens ara, Gogó? Aquests són els números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Compten jo. 1, 2, 3, 4, 5,